Ho dèiem a l'inici de l'informatiu, avui ens acompanya l'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver. Bona nit i gràcies per venir. Molt bona nit, moltes gràcies a vosaltres. Enric, ho dèiem, al principi ja han passat més de 100 dies d'aquest nou equip de govern de Cardedeu que tu encapçales des de l'alcaldia. I començo amb una pregunta que et deuen haver fet molta gent des d'aquesta nova etapa, que és com estàs? Avui. Avui i sí, durant aquests dies. No, és que dic avui perquè és una mica canviant, l'estat d'ànim és una mica canviant. El que sí que puc dir és que no he pensat en cap moment què hi fas aquí, no hauries d'haver-t'hi posat. Això no m'ha vingut al cap. Però sí que és cert que hi ha moments en què estic content i il·lusionat i esperançat i amb moltes ganes, i algun altre moment que tens alguna baixada de moral i penses que potser no podràs arribar a tot el que voldries, i això et fa una mica, et posa trist. Vull dir que canvia, segons el moment. Pel mateix dia de la investidura, quan et vam acompanyar en aquell petit recorregut corrents per Sant Hilari, ens deies que tenies un cert neguit per tota la responsabilitat que et venia i per no poder estar a l'alçada, o la por aquesta de no poder estar a l'alçada. De moment, estàs a l'alçada? A veure, ho intentem estar a l'alçada, però és que és realment complexa, perquè com que hi ha molts àmbits i moltes tecles, segur que en algunes, si està a l'alçada, prou, i en algun altre, gens, no? En quina no? No, clar, hi ha àmbits en què professionalment no t'hi has dedicat o que habitualment no has coincidit. I clar, hi ha uns tècnics que han treballat professionalment i segurament hi han dedicat part de la seva vida. I clar, evidentment, hi ha gent que està molt per sobre de tu, que, per altra banda, és el que ha de ser, eh? No hi ha res més a dir. Per tant, esclar, hi ha coses que un se sent còmode afrontant les altres amb què n'ha d'aprendre molt. I amb això estem, també. Va, doncs a veure si aquesta és una de les que et sents més còmodes. Un dels temes que se sentia parlar en campanya és la unificació dels parcs Pompeu Fabra i part dels Pinetons. Volem saber com està aquest projecte i quines intencions hi teniu amb aquell espai. Avui parlàvem precisament i fèiem una mica d'escenari, eh? I certament el Parc Pompeu Fabra i Pinetons era un dels nostres projectes estrella, però no depèn només de la voluntat del govern. En aquest cas, quan dèiem nosaltres, especialment Esquerra Republicana, ara val a dir, i ho he dit moltes vegades, que per nosaltres ja som una sola cosa, era un dels nostres projectes estrella, però falta un desenvolupament urbanístic per poder endegar aquesta unificació real, no? I això no serà demà i no serà per la primavera de l'any vinent. Però serà, nosaltres creiem que serà, però tot té un procés. El que passa que sí, que d'aquí fins que això acabi sent un únic parc, podem fer moltes actuacions i tenim ganes de fer moltes petites actuacions en els àmbits perquè ja llueixi ràpidament i en pugui gaudir tothom. Al darrer ple ordinari, que va ser el mes de juliol, l'equip de govern va rebre 30 preguntes per part de l'oposició, inclús més. L'equip de govern, quina valoració en fa d'aquesta actitud, o sí, dels grups de l'oposició? Ens va sorprendre la quantitat, per la quantitat. I en algun cas també ens va sorprendre que es fessin preguntes sobre qüestions que pròpiament no ens afectaven a la nostra acció de govern. Amb la qual cosa també semblava que es preguntava per herències, bàsicament, no? A veure, dit això, també és ben cert que, especialment quan hi ha un govern en majoria i que, per tant, vol dir que som a cuina diàriament i potser altres companys regidors no estan assabentats, tenen tot el dret i l'obligació, diria jo, de voler saber i que se'ls expliqui. I, de fet, jo després, reflexionant amb les preguntes, em va donar la sensació que fins i tot les contestàvem, i parlo segurament per mi personalment, molt dirigit a la persona que en concret me les feia, quan en realitat ho haig d'entendre com una representació ciutadana. I procuraré també, d'alguna manera, respondre al cardedeuenc. No només a qui me la fa, perquè entenc que representa molta gent, i al final, escolta'm, si la fa, la seva llibertat està, i tampoc valoraré per què es fan o no es fan. Home, la quantitat va sorprendre, però es van contestar totes i en van quedar algunes que es van fer in situ, que provarem contestar-les dijous, que hi ha ple.
Doncs bé, just això, una de les qüestions en les que s'ha insistit i que potser costa no personificar amb qui les fa és el referent al tema del casino, que segurament et tocarà aquest dijous respondre a les preguntes. Llavors, avança'ns una mica. Sí, no, deixa'm dir-te una cosa abans de contestar el tema. És difícil, o una de les qüestions que em costa personalment és entendre els mecanismes. Jo no he estat mai a l'Ajuntament. Mecanisme oposició-govern, i també entenc que especialment quan el govern és en majoria, l'obligació del govern de fer partícip, de transmetre, d'informar, i això en el dia a dia costa perquè estàs amb els deures, no? I potser s'oblida. És una temàtica que em costa saber com fer-ho, però a mi que em preguntin, per mi és fantàstic. I si em pregunten no només a ple, sinó anteriorment, també. I procuraré també que no hagin de preguntar tant i poder informar. Però és una qüestió que és una dinàmica complexa, per mi, perquè desconec les mecàniques. Tema I casino. Em preguntaves... Tema casino. La solució no la tenim. També és una herència, eh? També és una herència. No és una qüestió que sigui nouvinguda, sinó que ja és una història llarga. A mi m'han vingut a veure veïns. Jo haig de dir que respecto profundament el sentit del veïnatge que això és en quant a les activitats. Perquè aquí hi ha moltes variables. Tampoc t'ho explicaré del tot, perquè m'agradaria també en el plaer deixar-me alguna cosa per explicar... Per l'efecte sorpresa. No per l'efecte sorpresa, en absolut, sinó perquè entenc que també és el lloc on primer tinc que desenvolupar-ho. Però el tema és que hi ha un efecte propietat i ocupació que l'Ajuntament de Cardedeu aquí no hi pot entrar, perquè segurament hi estaríem d'acord. Vull dir que segurament el fet en si de l'ocupació d'un espai que està en desús i que pot servir per unes finalitats concretes, cadascú tindrà la seva opinió, però si hi ha una propietat que no ho defensa, a més, com és el cas, què hi hem de dir? Això enverina una mica la resta de situacions, perquè, clar, tampoc ho solucionarem amb dinàmiques policials o de restricció administrativa, perquè... les proves és que estem aquí i d'això i per aquest camí no s'han solucionat. Haurem de buscar altres alternatives i estem pensant, perquè com he dit, volem donar tranquil·litat a les nits a algun veí, però alhora també creiem que el casino compleix una funció i creiem que la seguim complint. Veurem com ho gestionem. Intentarem ser imaginatius al respecte. I a la façana de l'Ajuntament, canvi de tema, encara llueix l'estelada sense rastre, evidentment, de la bandera espanyola. El requeriment judicial, recordo, que vau rebre exigia saber quin és l'òrgan responsable legal per penjar-la, el qual vau respondre que la responsabilitat és de la Junta de Govern. Fa unes setmanes us informàvem d'això i estàveu buscant una solució per donar una resposta definitiva, per dir-ho així. No ens han preguntat res més. No ens anticiparem. Vam contestar el requeriment judicial. Hi ha instàncies i procediments judicials que van molt lents, d'altres que van molt ràpids. Jo crec que aquest, si va normal, anirà lent. Esperem que no sigui un procediment que s'engoixi per acabar molt de pressa. Quan ens contestin, quan ens requereixin alguna cosa més, farem. Complirem en contestar el que se'ns pregunti. Bé, i l'activitat de l'Ajuntament, òbviament, no només va marcat per temàtiques purament locals, sinó que a vegades hi ha conflictes o iniciatives a nivell nacional que també cau a sobre. Què es farà des de l'Ajuntament de Cardedeu davant la crisi humanitària dels refugiats, de les persones refugiades? Evidentment, crisi i drama. El que tenim avui, amb causes també que per analitzar, i que suposo no serà Cardedeu qui ho faci, però també manifestacions explícites en aquest sentit creiem que s'han de fer sempre. De seguida que va haver-hi el primer boom i la gent ens va preguntar, jo haig de dir que hi ha molts cardedeuencs i estic orgullós d'això, que em consulten, que em pregunten, que m'han enviat correus electrònics, que m'han parat pel carrer dient
nosaltres ja estem actuant. Ho hem vist per Twitter, també. I molta gent, la veritat és que molta gent. El que passa que també la realitat ens ha desbordat una mica, en el sentit que nosaltres volíem fer una manifestació d'intencions i alhora també ens quedava, de seguida veiem que ens quedàvem curt només en fer manifestacions. I llavors vam entrar en una dinàmica que cada dia un ajuntament treia una publicació o un manifest o entrava una moció, de manera que també cada dia estàvem canviant una mica la possible moció o la nostra manifestació. Nosaltres, finalment, vam veure'ns gairebé obligats perquè se'ns requeria fer una manifestació d'Ajuntament i al ple ha entrat una moció que s'hi han sumat tots els grups de l'oposició. El Partit Popular no hi era a la comissió informativa i, per tant, no sabem què farà dijous, però la resta sí que s'hi han sumat. Hi haurà una moció i a partir d'aquí el que farem, tenim la regidora, la Laia Muñoz, que és experta, a més, en immigració, que entomarà el tema adequadament i que arreu hi serà, sens dubte que hi serà, com en altres ocasions, vull dir que no tinc cap mena de dubte que hi serem. El com, la veritat és que no és una qüestió que puguem decidir personalment o municipalment, sinó que també una mica amb la xarxa que es pugui estar creant, seguint les indicacions supramunicipals, però que arreu hi serà i la seva gent hi serà llargament, llargament. Enric, saps que no podem tancar aquesta entrevista sense treure el tema de les eleccions d'aquest diumenge. Si vols, et formulo la pregunta entre dues parts, què creus que passarà i què vols que passi? I si creus que al final de la nit tindràs motius per celebrar. El que vols que passi crec que és, no cal, és evident. Un dels motius de presentar-me jo a l'alcaldia també era per afrontar aquest repte, no només intentant facilitar en la mesura del possible, que això segurament és més fàcil, doncs, aquest trànsit des d'aquests dos o tres mesos, sinó que pugui venir en el futur, també la implicació personal en aquest sentit. Aquest era un dels motius de pes de ser-hi, no? Per tant, el que vull que passi queda clar. I el que crec fa por, fa por. Jo estic, això de les enquestes no me'n crec ni una, i miro al voltant i llegeixo una mica la realitat o el que crec veure i es va molt just, jo crec que es va molt just. I aquests quatre dies que queden haurem de fer un esforç per captar un a un, o cinc cada un, perquè aquí està la clau de l'última setmana. Setmana intensa, doncs. Setmana intensa i esperar a celebrar-ho. Em consta que l'ANF, que està reunida avui, té ganes de fer algun tipus de celebració al Centre Cultural. No sé on, no sabia on exactament, amb una pantalla, amb un seguiment de resultats. I esperem, jo desitjo molt, molt, molt que podem celebrar. Doncs ens trobem diumenge seguint els resultats de les eleccions. Gràcies per ser aquí, Enric. Moltes gràcies a vosaltres. I així una mica per lligar aquesta entrevista amb la següent notícia que vindrà ara a l'Ajuntament de Cardedeu, al seu web.